equivocat. Fa molt de temps, dalt d'una muntanya, hi havia un poble que es deia Muntanyans, amb un castell i una muralla que els protegia. Les persones d'aquell poble vivien tranquil·les fins que tot d'una va venir un drac terrible i ferotge. Un drac ferotge per la boca, treu foc, treu foc. No menja pa ni menja coca, treu foc, treu foc. La gent s'espanta quan el veu, qui no l'ha vist mai no s'ho creu. Drac, catacric, catacrac, no ens fas cap por. Catacric, catacrac, tu ets com un xai, ai que sí, ai que era, i jo el pastor. El monstre tenia molta gana i baixava a on vivia. Es menjava tots els animals i totes les verdures dels horts. Van anar passant els dies i el drac s'estava acabant tots els animals i totes les verdures. Els habitants del poble ja no sabien què fer. Així que es van venir per pensar una manera per llibrar-se del drac. Hem de sortir a casa Luenda per fer-li una trampa. Hem de dormir per ficar-lo a la gàbia. Pues anem a copar, que busca més carn. Ens hem de fer amics amb el drac i així no ens farà mal. Drac, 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 fuig d'aquí, fuig d'aquí. Si no vols ser nostre amic, no ens fas por, som valents. I amb Sant Jordi guanyarem. Però ningú s'atrevia a enfrontar-s'hi al drac. De lluny es va sentir un soroll terrible i la veu del drac els va dir: fins que no em doneu menjar, no us deixaré en pau. Tota la gent va quedar desgarrifada. El drac vindrà a menjar-se a tots i a totes. Ja hem de fer una cosa. Entre tots vam decidir fer un sorteig per saber quines persones es mengin el drac. El resultat del sorteig és que li va tocar la princesa. S'ha de menjar la pòmola i anar a la cova el drac. Quan va arribar de sobte, va aparèixer el cavaller Sant Jordi. Va vindre per salvar la princesa. Però el drac va dir: jo no sóc dolent, jo només vull tenir una vida tranquil·la i feliç. Així va anar a pensar la solució. Que se demanin perdó per fer una festa a la cova del drac. A partir d'aquest dia van decidir que el drac li ajudaria a vigilar el poble de Muntanyans. Que li prepararien una mica de menjar cada dia perquè cap persona corri perill. Per celebrar-ho, a la festa es van regalar llibres i roses i per això el dia 23 d'abril, que és Sant Jordi, en regalem llibres i roses. Vé es creu. Ell no ha nascut per ser guerrer, no té gaire fe. Olora el drac i arronsa el nas, voldria marxar. Sant Jordi no és pas tan valent, menys el que es creu. Donzella forta i cor calent, filla de reis, mirada dura i gent de ser.